Cada samarreta, cada mòbil, té una història. Pot ser feta de drets i respecte o bé destruint boscos i explotant persones a milers de quilòmetres o inclús a prop de casa teva. La diligència deguda hauria d'obligar les empreses a revisar tota la cadena global de valor, detectar-ne els riscos i evitar-ne els danys. I, en cas que n'hi hagi, garantir que es reparin i que això no torni a passar. Però s'ha quedat en no res. Arriba a poques empreses, no fixa responsabilitats clares i deixa fora la veu de la classe treballadora. A més, sovint dificulta l'accés de les víctimes a la justícia. Per això cal pressió sindical i social, i acords internacionals amb multinacionals, i una contractació pública que respecti els drets humans. Perquè darrere de cada producte hi ha drets, i cal garantir salaris dignes, igualtat i llibertat sindical. El sindicalisme global és clau per fer-ho possible.